Me fas el tuit de que comencem? Sí, bueno, polítiques de comunicació és que... A veure què passa. Tenim l'Estes a l'Aitor? Sí. Que el que t'anava a dir és que en aquest cas, com que el descompte està posat client, pot ser que no t'aparegui. Vale. Sí. La factura... Sí, m'has entès. Però és que a més no pots passar la factura, Com que no pots passar la factura? No, has d'enviar-li a l'Aitor l'albarà de venda. No li pots passar la factura perquè com que s'han de fer per facturar i no les has de gravar en PDF l'albarà de venda. Vale, És un por culo això. vale. Pues això tenia que ser un compte, anava a fer-ho com normal, saps? Vull dir... O sigui, ni te ratlles, jo me n'oblido cada vegada intento fer la factura i llavors és com, ai merda, no. Ja modifiques i ja està. Ah, efectivament. ¡Hombre! ¡La Helen Walker! ¡Helen Walker! Cridant tota l'estona. Un segon, que estic muertins de set. Ara poso la càmera. Bon dia, Anaïs! Què tal? Ara em poso la càmera... Hòstia, és tardíssim, tio. Hola! Què tal, Renes? Hòstia, tinc la càmera tomada pel sac, que bonito. Què t'han posat al cafè avui? Pues res, de fet estic bevent aigua. És que mireu quina cosa més mona em van regalar els Malaserbos. 10 anys creixent pels marges. I tinc aigua amb gel, perquè tinc molta set. Oh, per favor! Quina calor! No, és que vinc de... És que mola mogollon. Em deia, no, pel cafè, no sé què, però és que no estic prenent cafès últimament, que m'estic portant molt bé. M'estic portant superbé i no bec cafès. Hola! Farem un llibre de males herbes avui? No. No ratllar-se. Com esteu? Ha anat bé la rebella? Heu descansat? No sé, heu menjat coca a Sant Joan? No us faré la pregunta de quina és la millor coca, perquè diguin el que diguin, la millor coca és la coca de crema i qui digui el contrari és un miserable, per tant, ja està. Com esteu? Esteu contentes? Esteu bé? La mare que el va parir. Ala! Que veniu tots de cop! Bon dia! Ja comencem, torno amb la galeta a la boca. Hola, cookies. Bona tarda. Us comunico que és l'últim paquet de dinosaurios que queden en aquesta santíssima casa. Hi ha un puntitos al final, l'estic veient. Gràcies per la raid. Com esteu, cookies? Ivan, no he pogut venir perquè, ara us ho explico, ara us explicaré una intimitat carbonera amb la galeta a la boca. He vingut més tard perquè a la carbonera, quan fem el dinar de manera comunitària i avui em tocava cuinar a mi. Llavors, quan l'Ivana estava fent, quan el Pensator estava fent stream, jo estava fent unes llenties estupendes. Hem de dir que ahir la cara me van tirar a l'última hora perquè pensava que no quedaven dinosaurios! Quedaven dinosaurios, no cal patir, hi ha dinosaurios per tothom. Hem fet llenties amb arròs i espinacs i arvetes, o sigui que espero que a la Laia li agradi perquè no li he comunicat què feia, simplement he fet per dinar, he tomat pel cul. Però bueno, estava fent tapes, o sigui que una mica més i no arribo i a més no he pogut mirar i no he pensat, bueno, en fi, coses.
I que a més, jo quan no hi ha quic-quic, al matí vaig com molt cansada. O sigui, necessito ¡chicha! Pero no había quic. Sí, por tema de dinosaurios, por favor, que no se queden. No, si no, mira, súper incomprendé. Estava preocupada, si no quedaven dinosaurios. No, Anaïs, vaig bé. Estic molt vella, tio, estic molt cansada. Fa que estic molt bé, és que em costa molt llevar-me, tio. Bueno, també és veritat que ahir vam anar a dormir molt tard. Ahir hem decidit que a més de tot i ens vam anar a dormir a quarts de dues, Laia? Sí, a quarts de dues. Sí, quarts de dues a la matinada, estava fent cerveses encara. Molt mala idea, em dius, superbé. Clar que anem parlant, clar, que estava parlant, saps? Sí, no, avui recomanacions a tope i ja està. Estem a tope amb la vida, no passa res. Bueno, ja està, I... Clar, és que quarts de dues a la matinada, superbé, és una hora normalíssima per anar movent dimarts. Un moment, deixa'm una cosa. Ana, hombre, m'he fiat. Hola, Carlos. El Carlos està aquí dalt, a les piscines, i és un quic. Ja està. Vaig a... Molt bé, molt millor. O sigui, molt millor. Estic boníssima, vamos. Us he explicat moltes coses. Podria ser, no descarto. Es que es increíble. Bueno, ya está. S'estava quedant tota la galeta. Està fins als ous. Mireu quina tassa més guai que tinc. És aigua. Vale. Coses importants. Ja, fa 2 hores sirvent. Totalment cert. No, aigua del Carme no. És aigua del Condis. No és aquesta aigua, però en aquesta tassa, perquè hi ha gel, bàsicament. Veiem. Coses importants. Cosa important número 1. Demà dijous, tancarem una mica més d'hora. Aigua del Carme no, aigua del Condis, Puc veure la xeta més verinosa, surt calenta. Joder, Esteve, tio. Ni un segon, Un moment, voy. No em sents bé, la mare que t'ha parit. Esteve, tinc un tàper teu. Coses. Coses. Que he de saber, que tinc tàpers de l'Esteve. Llavors, una cosa. És que el Triceratops és el Triceratops? És el Triceratops? No. No sé, és igual. Aquell dinosaurio... Sí que és un Triceratops. És un Triceratops. Aquell és un problema que és que fa punxeta. Llavors, és com... Així, boníssima. Llavors, demà dijous tancarem una mica abans. Una miqueta abans. Us ho dic perquè si heu de venir... ho tingueu en compte perquè és el premi llibreter i hem d'anar com a pel sac i llavors, clar, hi hem de ser. Llavors tancarem, un quart d'hora abans o una cosa així, vale? Ja està. Divendres, tot bé, tot normal. Dissabte també. Setmana que ve. Endavant les atxes, posso parlar. Estic fent vedelles, no és còmode, no és agradable. Aviam. Divendres ja, hi ha el plec de la fera. Vale, llavors, divendres a la tarda hi ha la plec de la fera, que és una cosa de... Adéu, Ivan, guapo, cuida-te, que vagi molt bé la dutxa, el dinar i la feina. No t'hi cansis gaire. Llavors, divendres hi ha
La plec de la fera, que és això dels streamers i dels podcasters, i ja està, jo espero que li donin el premi al Gran Carles, perquè sí, perquè s'ho mereix i ja està. Cap mena de vergonya en fer promoció, no ens n'amaguem. Llavors la setmana vinent estava mirant, tinc els avisos al calendari i un d'ells és que li he d'enviar el tancament del mes al gestor, però això no us importa. El dia 6 tenim club de lectura de petits plaers, però si no us heu apuntat malamente. Dia 7 tenim una cosa molt guai de Harry Potter en aquesta santíssima casa. Ja hi haurà coses per les xarxes. Però si sou fans de Harry Potter podeu acostar-vos a la Carbonera el dia 7 a la tarda. Coses. I el dia 8 tenim festa de sòcies, amigues. Que no hi haurà aigua del Carme, bueno, hi haurà aigua del Condis, això sí que hi serà. Bon dia, Josepel, com estem? Llavors, el dia 8 és festa major a la Carbonera, efectivament, és festa major. Si no us han adoptat, encara hi ha gent que pot adoptar més uns. Si no esteu venint malament, si no us heu fet socis malament també, llavors veniu cap allà, o sigui que... Exacte, la Helen Walker, aprofito per informar que tinc un més 1 per omplir. Us estan oferint un més 1. Al viento le digo por si al viento le interesa, que deia la meva profe de mates. O sigui que podeu anar venint. Jo amb el que he gastat ja podria ser soci, efectivament, Esteve, això ara ho resolem el dia 8 en un momentito. Us agafaré les dades. Tenim fitxes de sòcies suficients? Jo crec que sí. Si no en faré més. Jo vendrem les uns que no conec però salveu bona persona. Claro. Per què ens diem Carbonera? Doncs mira, ens diem Carbonera perquè el local on estem, el local on tenim la llibreria, era una carbonera. I de fet hi ha moltes coses relacionades amb el carbó. El nostre logo és una peça de carbó, que de fet el veieu aquí darrere, un trosset. És això. Espera, no es veu una puta merda, però bueno, és un tros de carbó. Espera un moment, vaig a agafar la càmera. Veieu això? És una peça de carbó amb una C. Adiós! Toma pel sac la càmera. Toma pel sac el setup. També, no sé, tenim moltes coses de carbó. Tenim una caixa de carbó, un cabàs de carbó també, tenim cosetes d'aquestes. I ja està. Hola, Noé! Bon dia! Llavors, això, que fem coses d'aquestes. L'Anaïs diu que vindrà amb l'Esnom, que no el coneix, però se'l veu bona persona. És molt bona persona. Jo certifico que és una bona persona. És el millor... O sigui, crec que és el millor anfitrió possible del món, així en general, a la vida. Sí, és un tio molt guai. Sí. Esnom, t'he d'explicar com et diuen els meus amics. T'han posat hasta un nom. Quan ens tenies, quan t'has adonat que el logo de la Carbonera és una C i no una cosa abstracta? Jo 26, molt bé. No passa res, tens mote, sí. El meu soci, el nostre soci, fundador de la Carbonera, també se'n va donar al cap de, igual, 3 mesos de tenir el logo. Sí. No passa res. Ja és això. Una mica. Vale, va. Un moment. A tot això veníem aquí a que us expliqués coses de llibres. Espero que sigui ultra despectiu. Ja t'ho trobaràs. Ja t'ho explicaré. En privat. Per coses. Us venia a parlar d'un llibre avui. I no... Porto 14 minuts xerrant i no us he explicat una merda de llibres. Me deixen, per favor? Gràcies. Avui faré una cosa que és passar-me pel forro lo de l'estructura de les turres, perquè normalment el que diem sempre és no parlem de novetats, fem servir la literatura per parlar de... Vale, Helen, que vagi molt bé. He venido a hablar de mi libro, efectivament, he vingut a xerrar del meu llibre, no, del meu no, bueno, del que vull que em compreu. Nosaltres dèiem, fem literatura per parlar de llibres que no siguin novetat i que vulguem recuperar i no sé què, no sé quantos, però si aquest cap de setmana m'he llegit una cosa tan bonica, tan preciosa, tan cookie i tan guai que crec que l'hauria de llegir tot Catalunya, que és aquesta meravella. El nàufrag feliç de Ramon Folch i Camarasa. Camarasa, que no sé parlar.
tot Catalunya, tothom, tothom, doncs això, tot el rato. Llavors, això és un llibre absolutament preciós. És un petit plaer. Petits plaers, mira, o sigui, coses importants dels petits plaers. Com deia la Blanca, la seva editora, punky decimonònica, una cosa de què et sona, pues que l'has tingut a damunt de la taula de casa teva tot el cap de setmana, teva. Entonces, coses importants dels petits plaers. Són llibres petits, pesen poc, són el típic llibre de molar. O sigui, us fa mandra emportar-vos un llibre perquè us l'aneu de cap de setmana, però ja, i si tinc mitja hora tonta, que no sé... Emporteu-vos un petit plaer, lenye. Són baratos, o sigui, són baratos, valen menys de 20 euros, cosa que és bastant important. I a més són llibres de butxaca si portes butxaques grans o de portar a la tote bag si ets una nena cookie. Vull dir que endavant amb tot. Nàufrag feliç, sé que l'Anaïs l'està llegint, o no sé si l'està llegint però se'l va endur com a mínim l'altre dia. Llavors, llibre preciós, moníssim, dolç, fantàstic, meravellós. He començat avui i la graduatat de la foto, correcte, confirmo. Us vaig a llegir la primera pàgina i me n'acabo d'adonar que aquest està mal tallat. Meravella. Els llibres, mireu què passa amb aquest, està mal tallat. Si estava plegat per aquí, això és perquè els talls del paper, quan surten d'impremta, es queden enganxats i no acaba de tallar bé. És brutal aquest llibre, és una preciositat. Començo amb el llibre i és brutal. A Sant Jordi em van arribar molt així, sí. No, el que passa és que aquest és una altra història. Diu... Primer capítol. Avui he estat a punt de morir. Sospito que aquesta notícia no ha de tenir per al possible lector d'aquest missatge imprès la qualitat dramàtica que, almenys teòricament, ha de tenir per mi. Conec les meves limitacions, dintre del que les meves limitacions em permeten de conèixer-me a mi mateix, i a aquestes altures no em faig il·lusions quan el possible ressò que la notícia de la meva mort, si s'hagués produït, hauria assolit. No dubto que alguns amics, en llegir la nova al diari, no pas a primera plana, sinó a la columna de fets diversos i en l'estil peculiarment híbrid dels diaris del nostre país, haurien brandat el cap amb relativa melangia. Mira com ha hagut d'anar a petar al capdavall, hauria dit el més explícit. Els altres, en trobar la nova entre les breus notícies de la secció d'accidents, haurien pensat, potser, ho diré en tal que potser que sembla que el coneixia, i després ho haurien oblidat. Total, tot això a mi tant me fa, de debò. Ja fa temps que he comprès que he arribat, socialment parlant, a aquell estadi d'anorreament en què ni mort puc ser notícia, el darrer grau d'anul·lació social. I ho he comprès amb una joia profunda, amb aquesta joia que m'has deixat a les mans i al cor, Maria, que em fa companyia a tota hora i té la mateixa veu i l'aire teu, i sense ser tu mateixa talment com si ho fos. Sí, avui he estat a punt de morir, d'una manera no gens original, de sota les rodes d'un automòbil, cap a les 11 del matí, d'un matí de dimecres, del mes de novembre, al carreró de la dreta de la Diagonal, anant en direcció a Pedralbes i a l'altura de Rambla Catalunya Balmes. Meravella! O sigui, és un llibre brutal, és un llibre que fa molt riure, però molt riure. Ara us llegiré un parell de passatges que fan molta gràcia. S'ha matat Paco i a sobre el Lower Diagonal, efectivament, o sigui, és una fantasia. No ens queden bosses dels petits plaers, a no ser que tornem a fer-ne i llavors ens arribin per alguna mena de conjunció màgica que no sé. O de morir per un patronet d'Alexis més no me la vull en dia. Sí, exacte, però és que el tema és que aquest llibre està escrit fa molts i molts anys. Jo crec que és un llibre escrit als 70, però no ho tinc clar. Llavors vaig a mirar-ho, perquè no ho tinc clar. Doncs no ho sé, de quin any és. No ho sé. No lo so. Estava ultra descatalogat aquest llibre, però molt descatalogat. És brutal aquest llibre. Us vaig a llegir un trosset, el que passa és que com que no el buscaré al llibre perquè és un porculo, us el buscaré al meu telèfon, perquè li vaig enviar l'altre dia a la Blanca, a l'editora. Es va morir el 2019, efectivament, va ser tristíssim perquè era una persona meravellosa i preciosíssima. I mola molt saber que jo què sé, que aquest senyor no només existia, sinó que feia coses precioses i traduccions precioses també, vull dir que era un tio excel·lent. Vale, me'n vaig a la pàgina 49 del llibre i l'Anaïs ja l'ha llegida, però és que té un parell de descripcions que són una fantasia. La història és, us ho resumeixo molt ràpid, és la història d'un tio que era un autor
que ho estava patant molt fort i que arriba un moment que diu, mira, saps què? A la merda, ho deixo tot. I quan té l'accident i està a punt de morir, decideix que es torna a posar a escriure. Que dius, pues que té moments brillantíssims com això. Parla de la minyona de la seva veïna, ¿vale? L'he fet esperar uns moments al rebedor, no pas per desatenció, sinó per caritat. He corregut a la saleta d'estar menjador i he retirat el mirall de damunt del bufet. Cada dia volia fer-ho i no hi pensava. Tinc la impressió que la molesten els miralls, que han de molestar-la. A mi em molestarien si tingués la seva cara. Hola? Hola? Dispensi? O sigui, és tan borde, és tan faltón, però tan profundament faltón, amb una elegància, tio. Segueixo. Després de deixar-la passar i acceptar que deixés damunt la taula les exquisideses menges que em duia de part de la seva mestressa, li he dit adeu gentilment, amb els ulls sempre acalats per evitar temptacions, no pas sensuals, esclar, sinó temptacions de xisclar d'angoixa davant d'aquell nas ratat i aquells dos ulls entossudits a sostenir llur propi i individual criteri a propòsit d'on cal mirar, criteri que, evidentment, no comparteixen, que és la manera més elegant de dir-li a algú que és més guenyo que un puto camaleón. Pel que fa a la seva boca, crec que amb temps i voluntat podria acostumar-me a mirar-la, sempre que partís de la base que la mortificació del sentit de la vista és saludable per l'ànima. Perdona? Quan he estat fora, he ensumat deleitosament la sopa i m'he apressat a escriure aquestes 4 ratlles per deixar ben enllestit aquest capítol. O sigui, bueno, dispensi! A sobre diu, bueno, quasi em moro perquè, però baixa pagada i escriure i la minyona que és lletja i Maria si penso en tu mentre tempera. Però bueno, és que clar, és una meravella de persona, em sembla meravellós, em sembla divertidíssim, és que té moments com aquests que te descojones, té moments de parlar del seu editor i de parlar de lo palangana que és el seu editor, té moments o sigui, és un tio que jo crec que va escriure això, és que vaig a mirar quin any ho va escriure perquè ho vull dir bé, o sigui... perquè jo crec que el tio ja devia ser grandot, perquè si no, no s'entén, o sigui, és que tio, o sigui, quina puta meravella. Folgui Camarasa, anem a mirar la biografia d'aquest senyor, és de l'any 59. Hola Gina, què tal? O sigui, l'any 59, tenint en compte que aquest senyor és de l'any 26, o sigui, sí, estic fent servir la calculadora, tenia 33 pals i anava tan de tornada de tot, o sigui, s'ha d'anar tan sobrat per la vida per acabar, o sigui, per estar tan enfotent de com es fan, o sigui, de com es gestiona el mundillo editorial, de lo petaos que són els editors, o sigui, de lo palanganes que són, de com es pot viure sense escriure, perquè se'n fot dels premis, se'n fot de tot, li sua, però 23 vegades el que li diguin, el que pensin d'ell, tot, és meravelloso, i li és igual, i és fantàstic, o sigui... Què li ha d'importar? Tenia 33 pals, portava no sé quant de temps publicant i és que li era igual. Li bufa tot, tio. També és veritat que el tio bàsicament comparteix amb el personatge, que això és una cosa que ja anireu llegint quan el llegiu. Ah, que no us he enviat el link perquè el compreu, soc superllesta. Tinguin. O sigui, el tema és, el tio comparteix amb el prota del seu llibre que és traductor. Llavors jo crec que el tio, com que es guanyava la vida fent de traductor, que és una feina igualment difícil, igualment important, o més important, segons com, però que tenia la pasta feta per una altra banda, se'n fot del mort i d'aquí al vetlla. O sigui, se'n fot de tot. I m'encanta. O sigui, aquesta desídia, aquesta jeta, aquest descaro meravellós, em sembla preciós, la veritat. O sigui, em sembla que és un text molt xulo. Compreu, correcte, compreu. Denle like i subscribe. No, compreu... És aquí? Sí, és aquí. Aquí, compreu. Hola! Crec que és molt guai també per això, no? Perquè és un text que està escrit... O sigui, està escrit... És un text dels anys 50,
no deixa de ser un text en un català que potser no és el català que faríem servir nosaltres ara, a més el tio se'n fot molt, no?, de l'empolositat de la llengua, d'aquest fer-la servir de segons quina manera, però, hòstia, és que mola molt, és que està molt ben escrit, i és petitet, és portable, està molt ben editat, i a més és un llibre que no deixa de rebentar-te, perquè pots estar-lo llegint, i és com, té un final que no diré gaire res, però jo l'estava llegint, vaig acabar el llibre tornant amb tren, i sort que anava amb ulleres de sol, perquè la plorada va ser bonica. Bonica. Vull dir, em sembla un text superimportant, perquè té aquesta capacitat de tires, i tot està bé, i tot va bé, i t'ho passes bé, i és bonic, i no sé què, i arribes al final i fa... i et rebenta per dintre, i és com, uah, que cabron, oh, quin mal m'has fet ara, però et fa mal bé. Hola, bon dia. Clar, és que, tio, és que és molt bo, és que està molt ben fet, cosa que em recorda que n'he de demanar més perquè me'n queda molt pocs, i no vull que vingueu i no en tingueu després d'haver-vos fot la turra, però és un llibre molt bonic, de veritat, val molt la pena. O sigui... Hola, bon dia. Diners a la Carbonera i diners a Viena sempre, efectivament. I jo molt a favor que ens doneu dineros. Doneu-nos diners. Feu-vos socis. Els nostres sous ingressats directament allà. De fet, sí, això ens va passar ahir, que una noia va fer un tuit dient estic esperant que em... Com ho deia, Laia? Estic esperant que em pagui la nòmina per fer gasto a la Carbonera. I efectivament li van ingressar la nòmina i al cap de mitja hora havia fet gasto a la Carbonera, cosa que ens va fer molt felices, i la Laia va dir segur que compra petits plaers, i jo bueno, no sé què, tal qual, ja veurem, patapam, petits plaers. I no eres tu, evidentment, same vibes, no, fortíssim. És molt fuerte tot. Heu vist quina tassa més xula que tinc? Són els males herbos. Doncs això, a més, bueno, ahir la Blanca va fer un fil a Twitter explicant com fan les cobertes i tot el disseny i tota la història, i té una... Oh, per favor, puc pagar la quota amb galetes? No. Molotov em sap molt de greu, però no. O sigui, pots saber que farem servir una part dels diners en això. Menjar o fer gasto a la Carbonera, jo no tinc dubtes. Amigos... És al mercat? No. No, cony, mengeu, no us estigueu d'això, però nosaltres també volem menjar. Hola! No, però bueno, que sabem que la cosa s'ha de menjar a titis, perquè si no podrem llegir, efectivament, necessiteu gasolina pel cerebro. Però bueno, que nosaltres estem molt contentes. Això que us deia, que ahir la Blanca va fer un fil a Twitter explicant per què va triar, o sigui, com es va triar la coberta d'aquest llibre, i és un llibre que passa a Barcelona, per tant havien de ser les rajoles hidràuliques de Barcelona, i va decidir fer la vorada de color groc, perquè quan el llegiu descobrireu quina importància té el groc en aquest llibre, però és meravellós. Aviam, a comprar llibres com mai, que el cuidarà el cos i l'animal. Heu de fer equilibri, ara m'estàs donant ganes d'anar a fer gasto i com se'm vagi de les mans acabaré menjant arròs blanc. Anaïs, quieta ahí! Quieta ahí, perquè ja faràs gasto el dia 8 o algo. Molotov diu la Carbonera certifica que un percentatge d'aquesta subscripció serà destinada a la compra de galetes. 100%. O sigui, estic molt convençuda que el dia que tinguem prou subs i prou dinero del Twitch per treure'l i ingressar-lo al nostre compte corrent, s'anirà a comprar galetes. O sigui, el pressupost per galetes vindrà directament del Twitch, les coses com són. Arròs blanc ben bo que és, efectivament, no passa res. Home, arròs blanc amb dinosaurios trossejats, igual sale regulinchi, però bueno, ja d'això. Sí, el dia 8 baixaré en motxilla, i l'Esteve també, o si no entra a la festa. Vamos! Sub! Gràcies per la sub, Molotov. Gràcies, corazones. Hòstia, em veuen molt els sostens, no, amb aquesta samarreta? Bueno, m'he vestit a les fosques avui, Bueno, a les fosques, m'he vestit sense mirall. Sense mirar, també. Vamos!
gràcies, Gina! M'encanta que us subscriviu perquè us diem que comprarem galetes, o sigui, em sembla una meravella i un planazo, moltes gràcies. Tren de la galeta, em sembla fantàstic. Per entrar al cop de la Carbonera has d'acceptar la política de cookies, oi? Efectivament, amics. No sé si teníem posat una galeteta a la política de cookies, però no sé si encara hi és, o no. 3 mesos de subscrit, efectivament. Jo us emporto dilluns a quan vingui. Gràcies. Sou boniquíssimos, sou uns soletes, de veritat. Feia temps que... Toma, David! Tren del hype! Estic flipant, primera vegada que ens passa això, és molt gros això! Laia, que tenim un tren del hype! Oi, dinosaurios! Tren del hype! Però bueno! El dia que vingui a fer galetes casolanes us en portaré de moment tot malament. De moment tot va malament. Com deia aquella senyora Nera, de moment tot va malament. De moment tot mal. Tot No, tot. no. El Dinosaurio ja està aquí, Dinosaurio Pies de Plata. Però bueno! Però què està passant? Us heu tornat locos! Estem regalant subs com un loco! Gràcies, Molotov! Però ¿esto qué es? Pero vaya. Que et rebenta la llibreria. Estic movent la taula, saps? Vull dir que fotré la taula d'alta baix. Vamos! Però què és aquesta bogeria? Tren del hype! És que un moment que estan sortint coses aquí per colors, no veiem què passa! Em sembla molt bé! Em sembla molt bé. Per favor! Exacte, és aquesta cara! Ja vas a sonar aquesta llibreria? Sí, bastant. Per favor, Ara mateix sí. per favor, no, o sigui, és molt loco. On dia quina oferta, fortíssim. La Carme oferta. Ai, Però que què està esteu passant? tornant Però locos. què està passant? No sé què està passant. Un moment, surto jo? Què és això? No sé. M'acaben de regalar una subscripció. A tu. Exacte, has subscrit a la pròpia Laia. M'encanta! És que... Soc ultrafan. O sigui, soc molt fan vostra. M'encanta! Per favor, o sigui, són boníssims. O sigui, estic flipant-la molt fort. O sigui, m'està fent mal la panxa de riure. Com m'agrada això. És fantàstic. Quina meravella. Jo no sé, avui ja això no sé. Avui això ja no baix. Això ja... Madre de Dios, hype! Fortíssim. Que algú estava posant la cançó del Manolito Pies de Plata, que és la del Liban, però és que no me da la vida, o sigui, jo no puc cantar-la. Aquests stickers són brutals. Bueno, fem el que podem amb els stickers, la veritat. El Don dia quina oferta és bastant divertit. Però sí, volem fer més stickers. Volem fer stickers amb la Laia, però no hem fet stickers amb la cara de la Laia. Encara. Ja arribaran. Carbonetes Pies de Plata. Clar, És tren del hype, és el tren del hype, però que no sabem com És que funciona. no sabem com va això. Què hem de fer? Per favor, si no sabíem fer res fa 30 segons. Ho han de fer ells. Ens han de tirar coses, i llavors ens han de tirar coses pel cap. O sigui, vindran tirant dinosaurios pel cap. És molt gros, tio, és molt gros. Nivell 3 del tren del hype, O sigui, és que és fortíssim. Jo no sé com va això. No, és que vull dir, ara mateix estem en modo àvies. Som dos iaies. Heu de fer twerk a la paret com el pensatori. Jo li vaig dir, vaig trucar a l'Ivan l'altre dia, i li vaig dir que jo faig twerk així com de veritat. O sigui, però ara no em posaré a fer twerk, bàsicament perquè no tinc prou espai a la paret. Llavors no ho sé fer. Ara! A lo loco! ¡Mira, son dinosaurios! ¡Que me muero! ¡Que me muero! M'encanta! Sou fortíssims! Jo vull aquests dinosaurios! Com es Hola! Molotov, com ho fas amb aquests... A veure, aquests dinosaurios d'on te venen? D'on te venen, això? Nen, d'on te ve això? Perquè jo no els he trobat aquí, als stickers i a les coses, els desbloqueados que tinc jo aquí, que també són una miqueta una basura. Però quina meravella! Quina meravella, escolti'm. M'encanta, estic molt contenta. He de fer twerk, jo no sé fer twerk, a més és que no se'm veu com per posar-me a fer twerk. Sí, que faci twerk, los cojones, però és que jo no puc fer twerk perquè, saps? O sigui, saps? No es veu res. Passa que tenim un espai realment petit. Fem una cosa, anem a fer una cosa. Anem a ensenyar-vos... La gent que no ha vingut, per què no heu vingut? Anem a ensenyar-vos, avui sí, Tren del Hype, on estem fent el Twitch. La literatura. Avui a la literatura, exacte, és una miqueta això. O sigui, bàsicament l'espai que tenim és aquest, vale? És a dir, hi ha la paperera... Ensenya tota la merda que tenim. La merda que tenim a la taula,
que són bàsicament paquets de dinosaurios... Hola, us esteu veient, Ara entrem en un loop així, l'espai exacte. Per què no pots tenir el macròfono, un altre macròfono que no funciona, el lector de codis de barres i una corda? O sigui, què vol dir això? I ricoles. I pastilles Ricola i paquets de Kleenex, molt important. Ah, i una cosa molt important que tenim aquí, que són els clics de Harry Potter. És el sillón de la reina, no, definitivament, però és que a més, ara no sé què es veurà, De moment tot va malament. El que es veu és això, o sigui, l'espai que tenim és aquest, que és bàsicament una puta merda. Com he de fer twerk jo aquí dintre? ¿Estamos locos? ¡Que no me da la vida! M'he marejat i tot. Bueno, després d'aquest... Ja, després d'aquest moment de por culo sistèmic, espera un moment que està entrant gent, vull dir, un moment. El sillón de la reina. Bé, és que ve el senyor de correus que ve a buscar els paquets que us hem d'enviar a casa. Llavors, està sent molt gros això que està passant avui. Tenim clients, efectivament, ha passat més d'una vegada i més de dues, que llavors entra un client perquè jo estic fent el subnormal, que és el que faig el 90% del meu temps, i flipen. També és veritat que com que estic aquí amagada, bon dia, i em diu metal. I una altra cosa que passa és que jo estic aquí i ara perquè m'he enfilat, o sigui, m'he enfilat a la cadira. No, he pujat la cadira i tota la història, però normalment estic bastant més avall. Llavors... Heu vist que bonic això? Nivell 2 del tren del hype, és fortíssim això, és molt gros això. No sé què és això, però vamos allà. Xu-xu! Doncs això. Els dels clients que som la primera llibreria que fa Twitch en català, que es faci... Clar, és veritat, això sí que és veritat. No som la primera llibreria que fa Twitch en català, som la primera llibreria que... Som la primera llibreria que fa recomanacions per Twitch. La primera que fa recomanacions per Twitch. Hi ha alguna altra llibreria que fan coses per Twitch, però nosaltres fem més el palangana i això us agrada més. Doncs això que us deia, que és que normalment jo estic aquí amagada i llavors de tant en tant jo estic fent veure que aquí no està passant res i llavors si estic superconcentrada treballant, llavors passa algú per aquí i faig hola, et foten uns sustos, foten cada vot que m'encanta. A tot això, jo us venia a parlar d'aquest llibrasso, que és una meravella, una fantasia, i que l'heu de comprar molt fort, perquè aquest moment de bogeria i de locura, d'atac de riure i tal i que qual, poques vegades passa amb un llibre. O sigui, hi ha molt pocs llibres que en general et facin riure a carcajada. O sigui, és molt difícil que un llibre et faci riure a carcajada. No passa. O sigui, no... Pots somriure amb un llibre, però molt pocs llibres et fan riure de veritat. A mi m'havia passat fins ara amb Pratchett i amb 4 o 5 coses més. Però és que aquest, que vaig pensar, un petit plaer que fa riure, en sèrio? Va, home, va. Mucho será, si són llibres cookies. Pues no! I així estem. A veure si els canals de música també funcionen amb els llibres. A veure, esperem que sí. A veure si l'acabo avui. Ja ha passat el dol de la Ginsburg. Bé. L'Anaïs va tenir un dol després de llegir un llibrasso preciosíssim que vam fer un club de lectura amb sabatilles. El llibre aquest és una miqueta del Patrick O'Brien de Catalans, bueno, no ho sé, pot ser, és una bona opció, és una bona manera de dir-ho. I això, ences. Fa 3/4 d'hora, no, fa 39 minuts que estic fent el palangana. Voleu que segueixi gaire estona més fent el burro o com anem? Perquè jo hauria d'anar a fer facturació. És una cosa que em fa molt poca il·lusió, però s'ha de fer. Em fa molt poca il·lusió, però s'ha de fer. Què voleu que fem? Us explico més coses de la vida? No, això, coses importants. No, Folky Camarasa, realment, tren del hype procedim a la facturació, no, és que estem així, Bàsicament, és un llibre molt guai, és un llibre molt dolç, és un llibre que fa molta gràcia, és un llibre que té una sorprenent mala llet, que és una cosa que amb els petits plaers passa poc, i que jo m'ha passat, jo l'he gaudit moltíssim. És un molt bon llibre per emportar-vos a la platja o per emportar-vos a la de cap de setmana, perquè és això, ocupa poc, pesa poc, es llegeix bé, i a més té com capitolets.
i és un molt bon llibre per llegir ara a l'estiu o si marxeu uns dies o així, és un llibre molt dolç i molt tendre, la veritat. Mira, podeu passar de la literatura a la factura i ens expliqueu els secrets de la facturació. Pues a veure si me'ls explica algú a mi, perquè, macho, estem contentíssims amb la facturació. Algun altre petit plaer que sigui superrecomanable? Tots. Tots. Jo sóc molt fan, perquè és un dels meus llibres preferits, d'aquest, que ara us el busco i us el poso aquí. A veure si ens en queden. Crec que sí. Però... Ah! Sí, anava a dir, quin susto, no en queden? Sí que en queden. Aquest és un dels meus preferits, és un dels meus llibres preferits, que es diu El ball, de la Irene Nemirovsky. És un llibre amb una mala hòstia espectacular. Ja el farem, però és un llibre que m'agrada tant, o sigui, va estar descatalogat durant molts anys, i era tan friqui, me l'havia llegit tantes vegades a la biblioteca, que, no li digueu a ningú, el vaig fotocopiar sencer. És un llibre molt curt, ara el teniu disponible, però vaig agafar-lo de la biblioteca de la uni i el vaig fotocopiar sencer perquè era una edició de finals dels 90 i no n'hi havia enlloc. I ha sigut... o sigui, és un llibre que a mi em va flipar i em va com supermarcar. És un llibre amb molt mala hòstia. Molt mala hòstia. Però és que tot això, o sigui, tots els de la Sagan són preciosos, els del Somerset Maugham, la carta és una brutalitat, el braçalet de granats és superbonic, el viatge és boníssim, o sigui, en general tots són una monada i són llibres de cap de setmana, o sigui, són llibres d'emportar-vos al cap de setmana i llegir-vos-els. I és molt guai, tio, mola molt començar i acabar un llibre en un cap de setmana. Que això és una cosa que jo ho faig de normal perquè no tinc més nassos que fer-ho, però entenc que una persona normal vol fer coses al seu cap de setmana que no siguin passar-se el sencer 8 hores seguides assegut en una butaca llegint, entre altres coses perquè és la meva feina, no la vostra, però és un molt bon llibre per això, per llegir en un cap de setmana, facilito, i amb aquest bon feeling que et dona el he començat i he acabat. Jo ho faig quan no tinc nens, efectivament. Jo ho faig tota l'estona, i a més perquè ho he de fer. Vull dir, jo no ho trio, o sigui, ho faria igualment, probablement, ho faria amb menys pressa, també. Jo també ho faig de tant en tant, doncs a favor, no? I que a més, que mola, jo què sé, vull dir, passar-te molta estona tirat en una terrassa llegint i tal i qual, doncs és un plaer enorme. Vull dir que molt a favor de llegir per plaer i de llegir sense pressa. I aquest és un molt bon llibre per fer-ho, perquè a més té una mida prou convenient com per... Si us el voleu llegir d'una sentada ho podeu fer, si us el voleu llegir en un dia, doncs també ho podeu fer, perquè és un llibre, la veritat és que molt bonic. I us ho podeu passar superbé, i crec que val molt la pena. Què més us havia de dir? No us havia de dir res més? No, ara sí. Repasito d'agenda, perquè ja... Llegiu Folk i Camarasa, llegiu Petits Plaers, llegiu literatura catalana, que val molt la pena i que ens han fet tant passar la pitjor literatura catalana al col·le, o no la pitjor, però moltes vegades sí, de la pitjor manera, i crec que val la pena que torneu a llegir segons què per plaer, i que pugueu fer un acostament més net, més amable, més adult, i sense tantes hòsties, que llegir per estudiar és una merda, llegir perquè et ve de gust és molt més divertit. I ja està. Fins aquí el meu moment de cagar-me als profes d'elite, que són molts profes de literatura. No és el meu cas, he tingut molts professors de literatura molt bons i estic molt contenta. Tant de bo els instituts recomanessin Petits Plaers, ho fan, en alguns ens consta que ho fan i és guai, per sort al món, o sigui, de Marta Cava només n'hi ha una, però de bones bibliotecàries escolars n'hi ha moltes, per tant hi ha instituts on tenen Petits Plaers a la biblioteca i on els recomanen, i per tant sempre a favor. Dit això, moment agenda.
efectivament, havia avançat automàticament a la Marta, no, o sigui, diu, és la bibliotecària de Catalunya, és així, no passa res. La biblioteca de l'escola és un tema drama, efectivament. Els que teniu canalla, apreteu els vostres centres educatius perquè tinguin biblioteca escolar i bibliotecaris escolars, no només una sala on hi hagi llibres, sinó algú que ho dinamitzi i que expliqui què s'ha de fer. Sigueu pesats amb les AFAs, sisplau, gràcies i bon dia. Laia, fem agenda? Espera un moment que ve la Laia, que és molt més divertit. Fem agenda. Coses que hem de saber. Avui, coses que heu de saber. Vale, coses importants. Això, que demà tanquem una mica abans. Sí. Perquè ens n'anem al primer llibre. Espera, vine. Seu a la meva. Ha arribat el moment dels sentadilles. Seu a la meva falda, cony. Seu a la meva falda. O, para Reyes, una peonza. Ui, quins pèls, per tornar a Déu. Exacte. El barco pirata de Playmobil... Bueno, en fi. Què dius, llibres no. No, llibres no. Sí, El el pinxo a l'òpera. Exacte. Aviam. Agenda. Agenda. Demà tanquem una mica abans. Jo que t'havia posat aquí, supermonament. Ja, jo soc un puto desastre. Tu penses d'esdeveniments, jo l'he deixat moníssim. M'ho deixat moníssim i la nota va al calendar, saps? Perquè soc un desastre. Però sí, però funciona igual. És que jo, clar, com que aquí, bueno, tenim No, perquè un tenim d'horaris merda, que tenim flipes, merdes. llavors, bàsicament, el dia 7 farem una cosa molt guapa que encara no està comunicada oficialment perquè estem esperant que ens ho comuniqui la gent que ho està apuntant, bàsicament. Sí. Però que la farem a la Carbonera. Sí. I que si us agrada Harry Potter, pues lo vais a flipar una mica. Se vengan! Sí. No, el divendres hi ha la plec de la fera, que és el dels streamers i aquestes coses, gent que feu Twitch en català, gent que feu podcast en català i aquestes coses. Venir-s'ho! Demaneu entrades. Anem a fer campanya perquè li donin el premi al Gran Carles. Bé, i a més esteu aquí al costat, o sigui que això, després està aquí a la Barts. Porteu unes galetes i entrem amb la galeta a la boca. Exacte, ens porteu les galetes, veniu aquí a fer això amb la galeta a la boca, em veniu a buscar i ens anem cap allà. Què us sembla? Planasso, i ja està, planasso de divendres tarda. I el dia 8. I el dia 8, això és el que us ha de marcar fortament i avisar-nos perquè, o sigui, no sé què, i després tothom aneu a l'última hora. Envieu-nos un mail. Espavil! Envieu-nos un mail a info@carbonera.cat. A festa dels sòcies. No cal que us subscrivim, no? Vull dir, ja està. No. Dale. Festa dels sòcies, efectivament, doncs heu de venir. Gina, si no tens amb qui venir, no passa res. La Helen Walker oferia un més 1. Mari Carmen i sus muñecos. Exacte. És una mica així com... No, després del 8 no marxem de vacances. No marxem de vacances. No. És a dir, la Carbonera... Estic morint. Dale, no morir-se. Vale, no morir-se. La Carbonera només tanca una setmana. Tanquem la setmana del 15 d'agost, ja està. El que passa és que a partir del 18 de juliol començarem a canviar horaris, però... Ja us ho explicarem. No patiu. De moment, tot normal. Sí, no, de moment com sempre, vale? Ja està. On havia d'escriure que m'he empanat? info@carbonera.cat. Us subscrivim, no patiu. info@carbonera.cat. ASMR de teclat. Això ens envieu un mail aquí i ens dieu que veniu. Però anava a dir, crec que tenim un mail, crec que tinc un mail teu, Eli, de Festa de Sòcies, que no t'he contestat, però que ho tinc en compte. No pateixis. Quin desastre, tio, no contesto els mails. És que ahir no vaig seure davant de l'ordinador més que en 10 minuts en tot el dia. Desastre absolut. Dit això, sí, tinc amb qui venir, encara no sé si podré per això. Amb qui vens? Així, zero pressions, vull dir. És que, no, clar, és que jo la Gina anava a dir, no sé, crec que no sé qui és, però igual sí. Té amb qui venir. Que cosa más fuerte, más fortíssima. Más fortíssima. Jo vull saber de què ens coneixeu. Doncs això, dieu unes coses. Veniu, aquí, a la Carbonera. Podeu veure el lloc des d'on fem el Twitch, que us l'hem ensenyat avui. La Laia està fent sentadilles. Estic fent alguna cosa per no morir, és que si no... Se morirà segurament. Això ho he fet abans. Dios mío, però segurament no t'has carregat aquí mitja llibreria. Molt bé. Tenim aquesta caixa de comandes que, bueno... O sigui, aquest moment Monty Python, algú me l'expliqui, de veritat. Matem-ho això, va. Ja està, anem a fer una raid, que és una cosa que fem superbé. Beethoven. Twitch. Però si això ja t'havia deixat obert, jo no sé. Hòstia puta, en sèrio, soc subnormal. No, és que, de veritat, o sigui, todo mal. Que està todo mal. Anem a la de Xonses.
Bueno, Això, comunicant, anem a fer-ho tot bé. comunicant, vamos, de Tope puta bien, mare, nen. tope bien. Català. No, Call of Duty no. Hi ha algú amatent en català? No, francès no. Katana. Katana, no. Tio, em fa tan poc cas, tio. Però, bueno, anava a dir, dic, ves a un d'aquests i com que deuen estar etiquetats, no? No, tia, però... Però aquí no es pot. Quan torni de Cádiz em passo a fer gasto. Que vagi molt bé per Cádiz. Hi ha algú que estigui amatent en català i haciendo coses? Ah, pues mira, anem a fer-li Tal qual. un... A veure, vamos allà. Barra right. Right, no rife. I això com es diu? Univers, barra baixa... G8CO. Por ejemplo. Què ha passat? Llavors, què faig? Mr. Tour o d'això? Bueno, aquest que té 2 persones, doncs ja li enviem una raid, que aquí sou 20, Clar, i així... doncs no sé, compensem, o algo. Sigueu feliços, veniu a la festa de sòcies i compreu llibres. I gràcies pel tren del hype i aquestes coses. Ja, ha sigut molt Ha guai! sigut molt divertit. Ala, adiós. Adiós! Això funcionarà o no? No ho sé, sempre és un misteri. És el moment. Petri misteri, petri emoció, Quines coses, tu, fortíssim. Ala, adiós! Adiós! A veure... Oh, ¡Iniciar raid! ¡Vamos! Vamos allá.